Hola, benvinguts a aquest espai gastronòmic del mes de la tomata de penjar. Estem ací en Dani Roig, del restaurant del Can Roig, i jo, nutricionista de la Terreta, Estela Jiménez, per a aportar un poquet el valor nutricional de la tomata de penjar i d'estos plats que mos ha dut Dani per comentar un poc del seu menú. Contamos un poquet els plats que mos has dut. Bueno, bon dia, jo sóc Dani del restaurant Can Roig i bueno, la primera proposta que tenim és la nostra versió d'una ensaladeta aixina més mediterrània, ¿vale? I pues bueno, mos hem donat compte de que al final la tomata, si li dediques una miqueta de temps, és un producte molt versàtil i bueno, el que hem fet és, pues, hem tret, diguéssim, l'aigua, l'essència de la tomata i hem fet com un cuajo de base, ¿vale? I li hem ficat uns brotets, pues, de rúcula molt tendres, li hem ficat unes floretes de cebollino, unes alcaparres fregidetes, li hem ficat uns dadets de formatge curat de Catí, que és d'ací de la zona també, un paté d'oliva negra i una mantequilla d'anxoves. Tot això, com teníem que pelar la tomata, pues, bueno, en la pell també el que hem fet és deshidratar-la, i al deshidratar-la hem fet un pols que amb això també alinyem una miqueta el que és l'ensala per a donar-li també un poquet de cruixent i de sabor i acabat sempre, pues, en un oli d'oliva d'ací de la zona. Molt bé, pues jo, la meva part que me toque de parlant un poquet del valor nutricional, m'agrada molt com s'ha incluït la tomata en aquesta ensala, perquè de normal en les nostres cases, quan mengem tomata crua. Sin embargo, sí, al estar en gelatina ha passat un procés de calor, sí. No? Entonces, per què dic això? Perquè la tomata de penjar d'Alcalà, l'arací és una de les que més antioxidants té. Vitamina C, vitamina E, carotenoides i licopè. Este últim antioxidant, al passar la tomata per un procés de calor, s'absorbeix millor en el nostre cos. Entonces, en esta ensala estem aprofitant molt bé el licopè. A més de que també este antioxidant necessita un poquet de grasa per poder absorbir-lo millor. Com a grasa tenim la mantequilla d'anxoes, l'oli d'oliva, el paté d'olives. És una manera perfecta per a absorbir millor el licopè d'una ensala. Molt bé. Bueno, i el següent plat? I el següent plat seria justet també el que continua al menú després de l'ensalada i el que han fet, pues, també és molt producte de la zona. Hem fet un ajo blanco d'amela d'ací de Castelló, de la Marcona, ¿vale? En una miqueta de vinagre de Jerez per donar-li ese puntet que té el vinagre. I en la tomata el que hem fet és l'hem pelat, l'hem semi-deshidratat una miqueta, l'hem buidat per dins i en la carn que mos dona hem fet un relleno en anguila, un poquet de cebeta, un sofregit de nalla i això, i hem rellenat la tomata. En la mateixa aigua que mos solta al deshidratar-la hem fet una gelatina que, bueno, després la pintem per dalt per simular una miqueta el brillo de la tomata en pell i acabem, pues, en uns brotes fresquets de sàlvia, tomillo i una miqueta d'amela crua ratlladeta. Boníssim. Jo, per la meva part, trobo que és una exquisidesa saludable, trobo que és un plat bastant equilibrat i nutritiu. Tenim en el mateix plat, ens està portant la proteïna, la grasa i algo de hidratos de carbono. Hidratos de carbono per les verdures, el sofregit que s'ha fet, sobretot de la ceba. La proteïna, tenim proteïna vegetal i proteïna animal de l'anguila i proteïna vegetal de la mela. I després, grasa, tenim com a grasa monoinsaturada i grasa poliinsaturada de la mela i també de l'anguila perquè és un peix blau. Llavors trobo que és un pla bastant equilibrat, també. Moltes gràcies, Dani, per comentar-nos un poquet l'elaboració dels teus plats que trobarem en el restaurant Can Roig i també si no mos has ajudat un poquet a entendre la riquesa nutricional que té la tomata de penjar en estos plats. Buenas, Dani. Hola. Ya me pongo una miqueta de tomateta. Buen día. Por la cuina. Muchas gracias. Ya. Bueno, ¿qué tal? ¿Pues se ve? Pues mira, se de visita. Ya que ves, te haré dos preguntetes también sobre la producción de la tomata de penjar. Sí. Y si te parece. Claro que sí. Vale. Pues res, volíem saber un poquet a l'hora de produir, quina elaboració té del cultiu i com feu per tindre este sabor la tomata de penjar. La base perquè una producció siga bona sempre és el mateix. És sobretot primer la grana, que és una grana autòctona del poble, la terra que tenim ací i més la terra, l'aigua salina que tenim. Tota la composició d'aquestes tres coses, diguéssim que tot és original de la nostra zona, fa que després el producte isca conforme i és molt bo. I un valor nutricional molt bo també. També.
Bueno, i després també, com heu arribat a tanta gent? Com és el procés de comercialització que esteu donant a terme? A tanta gent no és que m'ha plegat, a veure. Això se ven tot a Catalunya, el 99%. Vale. Entonces, des de Catalunya, la nostra tomata en si està molt ben valorada perquè avui en dia se ve molta tomata híbrida, molta imitació. I el que ja la coneix és aquesta autòctona, la busca ell, però a més la busca ja tipo una botiga més delicatessa, més gourmet, no, per exemple, com està restaurant. Sí. O com no la pots ficar en menús de 10 euros, perquè el cost de produir-la és molt més car que una tomata híbrida. I després de cara al resto d'Espanya, el que sí que han promocionat és la venda online. En venda online ens demanen pues ja el que la coneix, o bé perquè ha anat a fires, o perquè l'ha provat algun restaurant, però distribució, és un menjador a Catalunya. Jo sempre ho dic, a mi molta gent me ve a l'anava a comprar i dic, quan facis un sofregit de tomata, fes esta regla de tres. Si és per fer el sofregit, per treure sabor. El que traus en la tomata d'esta necessites mig quilo de tomata d'amanida. Per treure el mateix gust que traus, dir, a vegades és com una pastilla de crema, aquesta tomata. El sabor que trau. És molt rica en sabor, sí. I la veritat que ens ha donat molt de joc, hem estat pegant-li moltes voltes a lo que era el menú, però bueno, jo crec que per lo menos han sabut respetar el producte dins de i així tenim la prova. I que gràcies a la tomata, una cosa bona és que venem producte i poble, que tot ompli. I gastronomia i nutrició. Molt bé. Sí. També dir-vos que així al restaurant intentem apostar per lo que és la tomata de penjar durant tot l'any. També la podem adquirir en la pàgina web de la tomata de l'Associació de la Tomata de Penjar d'Alcalà de Xivert. Que és tomata de penjar. Moltes gràcies i vos esperem. Vos esperem. Vos esperem.